red roses too. I watched them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty. I teníem ganes de fer una exposició per commemorar quasi a l'any, que va ser l'abril que vam obrir, i aquesta sèrie de treballs que han fet aquests alumnes que realment s'ho han pres molt en sèrio i ha quedat molt bé. No solament la nostra associació, sinó que també amb el apoyo de Mèdia, no? Gràcia Multimèdia, i dels comerciants, que també, per la seva part, han fet una grapat d'activitats. Bueno, pues dit això, jo, com que soc de poques paraules, us agraeixo a tots que hàgiu vingut i a fer un petit piscolabis per celebrar-ho. També ens ha portat la maqueta famosa de lo que té que ser la, en l'avinguda, el que es pretén posar-se a no sé quin nivell, però que té que anar al nivell de la casita blanca. Concretament, hauria d'anar al nivell de la casita blanca. Moltíssimes gràcies.